Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Enguany som a 17 restaurants i l'Escola d'Hostaleria. Crec que és una de les edicions que té més nivell de les que portem realitzant. Després, cap al final, doncs, us explicaré el perquè, més que ara perquè hi ha nous agremiats que fan doncs, que en aquest prospecte d'aquests menús de l'arròs doncs, hi hagi molta varietat, molt de nivell, i que tindrem feina en un mes per anar als 18 restaurants que ens proposen doncs, la seva proposta gastronòmica. Que estem en la 24a jornada de l'arròs, amb 18 adherits ja i cada vegada sumem més i la gent l'espera, aquesta jornada de l'arròs, amb moltes ganes. El principal aliment és l'arròs, però un arròs que el pots trobar de totes les formes. Arròs de peix, arròs de marisc, arròs de carn. A més, la proposta dels restaurants ja no només s'emmarquen amb l'arròs, sinó que també els entrants dels diferents restaurants doncs, són molt curiosos, no? Que ja els podeu consultar doncs, al web del Gremi de Bars i Restaurants o també Lloret Turisme. La proposta és de molt nivell, amb preus molt variats i que crec que doncs, faran que gaudim de la gastronomia durant tot el mes de maig. Per nosaltres és l'esdeveniment gastronòmic per excel·lència. A Lloret és una boníssima oportunitat per descobrir aquesta oferta tan rica que s'ofereix a la nostra vila i és també un esdeveniment estratègic perquè dona contingut d'un alt valor afegit a una temporada mitja i que ajuda a dinamitzar i a impulsar doncs, l'economia local, no només a nivell de restauració, sinó també a nivell de comerç i a nivell hoteler.